Molt bona nit. La creació d'empreses ha fet que Xàtiva tinga la taxa d'atur més baixa dels últims 20 anys i, a més, la dissolució de negocis s'ha reduït en un 5,6% respecte a l'últim any. A tot això es suma l'impuls de l'Ajuntament de la ciutat per programes mixtos d'ocupació i formació. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Ontinyent pujarà la taxa de recollida i transport de residus domèstics per imposició del Govern d'Espanya. La taxa d'atur a Xàtiva ha disminuït fins al 9,41%, la més baixa dels últims 20 anys. L'Olleria renovarà la xarxa d'aigua potable, instal·lacions esportives i parcs infantils amb ajuda de la Diputació. Canals es troba immersa en la festa al Santíssim Crist de la Salut, que s'enceta amb la baixada de l'ermita a la parròquia. La Diputació de València realitzarà tallers culturals per a persones amb Alzheimer en museus i centres de dia. Gandia inicia les obres que convertiran el polígon Sancho Llop en un punt d'atracció d'empreses en l'àmbit sociosanitari. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, Xàtiva ha estat d'enhorabona pel que fa a les seues dades d'atur i de creació d'empreses. La primera baixa fins al 9,41% i la segona puja al 9,1%. A tot això es suma la planificació de programes d'ocupació municipals i incentius com els bons de comerç que han injectat directament als comerços de la ciutat 3 milions d'euros. L'Ajuntament d'Ontinyent pujarà en 2025 la taxa de recollida i transport de residus domèstics per imposició del Govern d'Espanya. Així ho avançava el regidor d'Hisenda, Juan Pablo Úbeda, en roda de premsa de presentació de la proposta de revisió d'ordenances fiscals per al 2025. Una revisió que també afecta altres aspectes com la taxa de subministrament domiciliari d'aigües o l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Úbeda explicava que la llei 7/22 del Govern d'Espanya, basada en la Directiva Marco de Residuos de la Unió Europea, dona als ajuntaments de tot l'Estat fins el 8 d'abril de 2025 per implantar la normativa als municipis. Aquesta llei que va aprovar el Parlament espanyol a través del Parlament i del Govern d'Espanya ens donava als ajuntaments fins a 3 anys, és a dir, fins al 8 d'abril del 2025, per implantar aquesta llei als nostres municipis. Ens obliga als ajuntaments a tindre una taxa diferenciada pel servei de recollida i transport del FEM, cosa que aquest ajuntament ja té implantat des de fa molts anys. Una altra banda és que també aquesta llei ens obliga als ajuntaments a que la taxa que es cobra a ciutadans i ciutadanes no siga deficitària i cobrisca el 100% del cost del servei que es presta a ciutadans i ciutadanes. Un impost que castiga els municipis i que, com he dit i reitere, el Govern d'Espanya vol que els ajuntaments traslladem als veïns i veïnes. I així ho hem fet. Per tot això, per tot el que he exposat, hem pogut neutralitzar aquest equilibri de la taxa de recollida de residus, és a dir, la taxa del FEM, per a l'any 2025 en 108 euros anuals. Des del Govern municipal pensem que el Govern d'Espanya el que haurà tingut que fer és deixar-nos als ajuntaments que estem sanejats i que comptem amb recursos suficients, com és el cas de l'Ajuntament d'Ontinyent, i així ho reflexen tots els informes que fan de liquidacions de pressupostos trimestrals i anuals, tant la tresoreria municipal com la intervenció municipal, que aquesta taxa pogués anar augmentant-se de manera progressiva en funció de les necessitats de cada ajuntament i no el 100% de la mateixa en 3 anys, o, si no, que també és una cosa important i que aquest ajuntament ve fent durant moltíssims anys perquè així podem fer-ho, que ens deixara assumir el dèficit que produís aquest servei públic que es presta a ciutadans i ciutadanes. En el cas d'Ontinyent, el dèficit ha vingut sent de 500.000 d'euros anuals. Úbeda lamentava la llei imposada pel Govern d'Espanya. Poc la llei ens deixen crear cap tipus d'instrument fiscal, és a dir, cap tipus ni de bonificació ni de subvenció que puguem aplicar als ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent perquè es vegin menys gravats amb aquesta taxa.
Així que sense cap altra solució, l'Ajuntament ha decidit fraccionar el rebut del FEM en dos pagaments, un al principi i altre a final d'any, i a la vegada que puguen fraccionar-se en 12 mesos amb el compte tributari local sense cap tipus d'interès. Com veieu, aquest govern municipal està fent tot allò que la llei permet i que aquest reequilibri de la taxa de recollida de FEM sigui el menys gravosa per als ontinyentins i ontinyentines. Nosaltres anem a aplicar-ho perquè ho dic, per imperatiu legal i perquè no es queda un altre. La regidora de Sostenibilitat, Sayo Gandia, lamentava que la llei del govern d'Espanya siga contrària al principi de progressivitat fiscal i augmente la desigualtat que, diu, no es basa en la capacitat econòmica dels contribuents. Per a poder complir en la llei, en aquest tassazo de Pedro Sánchez, els ajuntaments es veiem obligats a incrementar el cost de la gestió, renovant l'estructura actual del servei de recollida, que permetrà abordar les noves obligacions a què ens obliga esta llei. Una mesura que considerem, i pareix mentira que en un govern progressista com el de Pedro Sánchez siga tan regressiva, perquè afecta de manera més desproporcionada a les famílies en rendes més baixes. En definitiva, explicava Gandia que el govern d'Ontinyent està totalment en contra d'esta normativa imposada pel govern de Pedro Sánchez, que, en paraules de la regidora, en lloc de contribuir al foment del reciclatge, està carregant d'impostos i taxes a la ciutadania, articulant el que ja s'ha anomenat com a basurazo mitjançant els ajuntaments. Per això anem a oposar-se radicalment a l'aplicació d'aquest impost que vagi directament a les famílies, als veïns i veïnes, i utilitzarem tots els mitjans que des de l'administració tinguem. En la roda de premsa també s'abordaven la revisió d'altres ordenances, com la taxa de subministrament domiciliari d'aigües i de l'import de construccions, instal·lacions i obres. La ciutat d'Ontinyent és una de les ciutats capdavanteres en el que respecta a la seva xarxa de subministrament d'aigua potable. Som dels ajuntaments que més invertix perquè totes les infraestructures de subministrament d'aigües de la ciutat i el seu disseminat, que és molt important, siguin el més eficient possible i no es produïsquen fuites o qualsevol altra errada tècnica, perquè pot suposar tot el que suposa el malbaratament d'aigües en una època de sequera com la que estem vivint. Per tant, i a petició de GEBASA, perquè així consta en els seus informes, el que anem a fer és reequilibrar aquesta taxa en la tarifa d'inversions amb un augment de 0,5 euros al mes per poder continuar fent totes aquelles obres d'infraestructures de modernització de l'aigua potable per a que els ciutadans i ciutadanes no es vegin perjudicats en un futur ni econòmicament per fuites o altres problemes que puguin haver, ni tampoc per la falta de subministrament. Respecte de la taxa de l'ICIO, impost sobre construccions, instal·lacions i obres, el regidor recordava que dins l'aposta del govern municipal per a la rehabilitació s'han vingut fent unes bonificacions del 95% de l'impost per a obres inferiors a 60.000 euros que es van posar en marxa l'any 2012 en plena crisi del sector de la construcció. Ara, el que es proposa és eliminar aquesta bonificació i destinar tots aquells ingressos que ens produïa aquesta bonificació de l'ICIO per a l'any 2025, destinar-los per a les ajudes a la rehabilitació. Ajudes de les que podran beneficiar-se les obres que s'hagin fet fins l'any 2024 i les que es facin al 2025. Ontinyent lamenta haver de pujar a 108 euros el rebut per la taxa de FEM, tal com s'estableix en la nova llei estatal del govern d'Espanya per normativa europea. Aquesta és la principal novetat de les ordenances fiscals municipals per al 2025. A Xàtiva, la taxa d'atur en aquest any 2024 ha disminuït fins al 9,41%, la més baixa dels últims 20 anys, mentre que la creació d'ocupació ha augmentat un 1,9% respecte a l'any passat. També destaquen les dades de creació d'empreses a la ciutat, ja que les del 2023 mostren un increment significatiu del 9,1% respecte a l'any anterior, la millor xifra des del 2007. Les empreses, per tant, han estat clau en la reactivació econòmica, tal com ha assenyalat l'alcalde de la ciutat, Roger Cerdà.
I no només això, sinó que també la taxa de dissolució d'empreses o de negocis en el 23 va caure en un 5,6%, és a dir, que no només se creen empreses, sinó que les que estan se consoliden. Jo crec que aquestes bones xifres confirmen no només que hem superat la crisi del Covid i la crisi de la inflació, sinó que avancem amb un bon ritme cap a un millor futur en termes econòmics i d'ocupació. I això, sens dubte, és gràcies al bon treball que hem portat a terme des de l'Ajuntament, però sobretot des del sector empresarial de la nostra ciutat. Colze a colze, junts, aconseguim que cada dia la nostra ciutat vagi millor. L'alcalde també ha recordat l'aposta municipal per impulsar programes mixtos d'ocupació i formació, com Xàtiva Treball i Joventut en Futur, que han generat 63 nous llocs de treball aquest any amb una inversió total de més d'1,25 milions d'euros. A què se sumen els plans d'ocupació local, com el programa POTS, que ha possibilitat la contractació de 20 persones en risc d'exclusió social. Des de l'Ajuntament també s'han intensificat les polítiques de suport al teixit comercial i empresarial de Xàtiva. De destacar és la injecció directa de 3 milions d'euros als establiments locals a través dels bons de comerç, sent la ciutat que major quantia d'ajudes municipals ha destinat al seu comerç a través d'un programa de bons. Més d'1.600.000 euros és el que té assignats l'Olleria dins del Pla Obert d'Inversions de la Diputació de València. I ja sabem quines són les actuacions a desenvolupar en aquesta legislatura. Entre altres, la renovació de la xarxa d'aigua potable, millores a instal·lacions esportives i l'ampliació del camí que va al polígon. L'Olleria renovarà la conducció d'aigua potable, instal·lacions esportives i parcs infantils amb ajuda de la Diputació de València. Així ho explica l'alcalde Ramon Vidal, qui ha traslladat al president Montpó les necessitats reals del municipi de la Vall d'Albaida. La veritat que me'n vaig molt satisfet d'aquesta reunió. El president de la Diputació coneix l'Olleria des d'abans de ser president, quan era alcalde del seu poble, coneix les necessitats reals que té el nostre municipi i, bueno, pues, com les coneix, ha vist amb molt bons ulls totes aquestes inversions que tinguem pensades portar endavant en aquest pla de 2023-2027. La Corporació Provincial va assignar a l'inici de la legislatura 1.652.000 euros a l'Olleria en el Pla Obert d'Inversions, 320.000 euros més del que va rebre a l'anterior període. A aquesta quantitat cal sumar els més de 300.000 euros que la Diputació aporta enguany al poble al marc del Fons de Cooperació al costat de la Generalitat. Els projectes previstos pretenen millorar l'Olleria de forma sostenible. Són instal·lacions en plaques solars i canvi de la canonada d'aigua potable, que és tan necessària per a l'eficiència de pèrdues d'aigua potable, també, com no, les zones infantils, els parques. Tinguem pensat portar endavant una remodelació d'un parc en concret i els altres seguir mantinguent-los. Instal·lacions esportives molt importants que tenen un ús molt elevat i que hi ha que implementar noves infraestructures o manteniment en inversió. I un dels projectes més importants és l'ampliació del camí d'Alfarrasí que connecta amb el polígon. El polígon industrial del Carrascot, que amb l'ajuda de la Generalitat a través de l'IBACE i de la Diputació de València, doncs podem portar endavant aquesta modernització i aquesta eficiència en les infraestructures del nostre polígon industrial Carrascot. I d'actuació futura destaca una per damunt de totes, un auditori que duplique les butaques i que servisca tant per a activitats culturals com per a qualsevol acte social. L'Ajuntament de l'Olleria participaria al projecte al costat de la Generalitat i la Diputació, que està disposada a estudiar la viabilitat de la col·laboració.
Del 22 al 29 de setembre, Canals celebra la festivitat del Santíssim Crist de la Salut. En la primera jornada tenia lloc una abarrotada missa de campanya a l'ermita, lloc des d'on baixa la imatge fins a la parròquia. L'agenda de la Fira de Setembre de Canals encara va oferir un esdeveniment imperdible, la Festa al Santíssim Crist de la Salut, que s'encetava el diumenge 22 de setembre a l'ermita de mateix nom, ubicada al nord de la població, seguint el carrer de l'Assagador, pròxim a Allacor. La litúrgia de campanya oficiada pel retorn de Canals, Emili Úbeda, va congregar a centenars de fidels a l'esplanada d'aquest temple construït el 1907, sent renovat en 1968. La façana remata en frontó triangular amb espadanya i campana adornada amb gerros a les cantonades. Amb el repartiment del pa beneït, la imatge del Crist de la Salut, que descansa en l'altar major d'estil neoclàssic, és de l'ermita amb les notes de l'himne d'Espanya. És la processó de la Baixà. L'anda profusament decorada amb roses roges serà duta a coll per 12 portadors. Els primers passos discorren pel Via Crucis, que era antigament una canyada per al bestiar, i marcava els límits entre Canals i el llavors municipi independent d'Allacor, motiu pel qual una dita popular afirma que el Crist de la Salut té un braç en Canals i l'altre en Allacor. Una imatge a la que acompanyen els membres de la Corporació Municipal, presidits per l'alcalde Nacho Mira, el vicealcalde Edu Badal i el regidor de Fira i Festes, Javier Català. Els membres de l'Associació Musical Canalense tanquen la comitiva. El recorregut s'endinsa ara pels carrers del poble, una cita solemne encapçalada pels tambors. La creu parroquial i multitud de veïns duguent ciris, i la talla del Crist, que faria parada en aquest punt per ser testimoni d'una mascleta al seu honor. Es passa pel casino per arribar a la imponent plaça major, on el volteig de campanes ens avisa que el Crist de la Salut està a punt d'entrar a l'església, on romandrà els dies de la seva festa. 22 de setembre, ja tinguem així la Baixa del Cristo. Després de tota una quantitat de programació que hem tingut, podem dir que finalitzem la Fira de Setembre amb la Baixa, la tradicional Baixa del Crist de la Salut d'enguany, i ja pugueu veure, ha sigut una provessó, la veritat, molt nombrosa. Sí que és veritat que també depèn del temps, òbviament, quan fa més calor, pues, la gent sempre n'hi ha un poquet menys de participació, però sobretot, i la més emocionant diria jo, crec que la pujada de la setmana que ve tindrà moltíssima més participació, i la veritat que és una processó molt emocionant. Emocionant és també quan dins d'un temple a vessar de gent l'anda es disposa a un costat de l'altar mentre sona el redoblament dels tambors. En la setmana del 23 al 27 de setembre té lloc el quinari amb vespres i eucaristies a partir de les 7 de la vesprada. El diumenge 29, després de les vespres a les 7 i mitja, serà moment de la pujada del Crist a l'ermita. Per als malalts d'Alzheimer, la Diputació de València el recepta cultura. Ho farà a través de tallers en museus i centres de dia, amb l'objectiu d'incentivar l'estimulació emocional. El nom del programa és La Caixa dels Records. La Diputació de València ha firmat un conveni amb la Federació de Famílies de Malalts d'Alzheimer, FEBAFA, per a la realització de tallers culturals que contribuïsquen a millorar l'estat d'ànim i l'estimulació de persones amb Alzheimer, demències vinculades a l'envelliment i altres malalties neurodegeneratives. El president Vicent Mompó ha estat acompanyat pels diputats de Benestar Social i de Cultura i el president i responsables de FEBAFA. Imma González ha destacat la importància de sumar esforços i impulsar la col·laboració entre institucions i entitats. Ha sigut un acord unànime, vull dir, és que jo crec que així és on se veu realment i se'n posa en valor el que tenim que fer, que és estar al costat, en aquest cas, d'aquest col·lectiu que són malalts d'Alzheimer,
i precisament jo crec que no n'hi ha millor mostra. Per la seva part, Paco Teruel ha posat en valor la coordinació entre les àrees de cultura i benestar social a través d'un projecte que ha convertit l'Etno, un dels museus de la Diputació de València, en un recurs experiencial. Els museus ja no sols són contenedors d'objectes, han de fer aquest tipus d'iniciatives, aixir al carrer i, com diuen alguns metges, són activitats molt bones per a recordar, per a llevar la depressió i altres temes. És evident que la cultura interactua en totes les demés àrees de la Diputació. La Caixa de Records, Memòries d'una vida, és un projecte creat per Rita Redondo, experta en teràpia de l'envelliment, i el Museu de la Diputació. La idea està basada en la teràpia grupal de reminiscència, una tècnica d'estimulació emocional, i acosta l'Etno a persones amb Alzheimer i trets de demència mitjançant sessions grupals. La Caixa de Records fa ús de les col·leccions i recursos materials etnològics de l'Etno per a fer emergir records d'experiències i emocions positives i generar benestar en les persones majors. Les sessions es poden desenvolupar en les instal·lacions dels museus etnològics dels pobles que integren l'etnoxarxa o en centres de dia i espais d'associacions i entitats dedicades al tractament d'aquestes malalties, evitant grans trasllats. Anirem a centres en els que anem a firmar el conveni i anirem en eixa caixa, que anirem traient objectes que seran motiu perquè eixes persones malaltes interactuen, recorden i puguem passar un rato agradable. El programa està dirigit a millorar la qualitat de vida, l'autonomia i la independència d'aquestes persones, tenint en compte els aspectes físics, psicològics i socials. Y nosotros creemos que trasladando este proyecto a todas las asociaciones vamos a conseguir que las personas rememoren algo de su infancia y de aquello que les trae unos recuerdos y que permite una terapia incluso para ellos beneficiosa. Particularmente en el tema del Alzheimer es interesantísimo porque está claro que todo lo que sea rememorar, música, la vista y sobre todo esto que es etnográfico, es muy beneficioso para ellos. La terapia de reminiscència propicia l'evocació d'experiències personals del passat per a reviure el record i les emocions que l'acompanyen. Per al desenvolupament de l'activitat són particularment interessants els objectes relacionats amb la vida quotidiana de les persones. La gran novedad es que va a ser, por una parte, itinerante y por otra parte se va a monitorizar para conseguir ver analíticamente cuáles son los resultados y cuáles son los avances que ha proporcionado a las personas que han asistido. FEBAFA és una entitat sense ànim de lucre que integra 40 associacions, la finalitat principal de les quals és millorar la qualitat de vida de les persones que pateixen la malaltia d'Alzheimer i altres demències, així com facilitar la cura dels malalts als seus familiars i cuidadors. El 24 de setembre ha estat un dia històric per al sector industrial de Gandia, ja que després d'anys d'espera ha començat la reurbanització del polígon Sancho Llop. S'invertiran 13 milions d'euros per a transformar-lo en un clúster per a empreses d'àmbit sociosanitari. Les obres d'urbanització del polígon Sancho Llop de Gandia ja són una realitat després de la signatura de l'acta de comprovació de replantejament entre tècnics de l'Ajuntament i de l'empresa encarregada d'executar els treballs, Pavasal. L'actuació va ser licitada per 17,6 milions d'euros i adjudicada per un total de 13. Els treballs generaran al voltant de 75 llocs i està previst que finalitzen a l'abril de 2026. És una inversió econòmica importantíssima, assumida per el pressupost de l'Ajuntament. Parlem de 13 milions d'euros d'inversió per a completar la transformació de la part est de la ciutat, que coincideix amb el desenvolupament de la Nacional 337, amb el port i amb el nucli interior de carreteres, i també per a completar tota una àgora que va ser centre d'activitat econòmica, generadora d'oportunitats i directa tractora d'altres noves activitats econòmiques, fonamentalment del sector sociosanitari, d'empreses d'alt valor afegit que creen llocs de treball d'alt valor afegit. En concret, es preveu la intervenció sobre un total de 300.000 metres quadrats, dels quals 140.000 albergaran empreses. A més, el polígon comptarà amb una àmplia xarxa viària i amb 1.523 places d'aparcament, 30.000 metres quadrats de zones verdes, més de 1.000 arbres de diferents espècies, 360 lluminàries i prop de 6 quilòmetres de carrils bici per facilitar la mobilitat sostenible entre la zona industrial i la ciutat. Són xifres
que parlen de la magnitud de la envergadura de l'obra que avui comença, la major obra pública que ha assumit l'Ajuntament en temps recent. L'alcalde ha destacat que des de fa dues legislatures l'Ajuntament de Gandia es va convertir en agent urbanitzador, un fet que va permetre desbloquejar la zona, mentre que la instal·lació de la nova subestació elèctrica permetrà subministrar tota l'electricitat necessària a les noves empreses que s'instal·len. Un directe missatge a aquelles empreses que vulguin invertir en la ciutat de Gandia, fonamentalment del sector sociosanitari. Poden invertir, poden demanar la llicència i la farem simultània amb l'execució de les obres i això és una garantia no només de la bona execució, sinó també del sentit inversor, del sentit generador d'oportunitats, del dinamisme econòmic que va donar-li el sector Sancho Llop a la ciutat de Gandia i és una inversió de les que mereixen la pena perquè inicia aquesta gran transformació de la ciutat que hem compromès per a aquesta legislatura. Prieto ha recordat que una de les parcel·les d'aquest sector que és propietat de l'Ajuntament es destinarà al Centre de Dia de Diversitat Funcional gràcies a un acord amb la Diputació de València i la Generalitat Valenciana i que ascendeix a 4 milions d'euros. Demà serà un dia calorós per l'avanç del vent de ponent que deixarà temperatures de fins 34 graus en Xàtiva i 32 en Ontinyent i Énguera. De mínimes 22, 19 i 21 graus respectivament. Les comarques costaneres no s'escapen de l'avanç d'aquest front que deixarà 23 de mínima i 33 de màxima a Gandia i 19 i 30 graus a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors de Marinieves Sánchez tenim l'albada des de l'Olleria. Un poc fosca però plena de color de la mateixa autora és el capvespre viscut ahir al terme. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.